A veure, Ellen Huff Griffith-Jones. He dit bé el nom? L'he pronunciat bé? Sí, sí. Sí, eh? Sí, sí. Què tal? Molt bé, molt bé, molt bé. Com és que vostè parla català? Oh, No, li haig de preguntar, perquè Sí, jo he dit que era professora gal·lesa. sí, és veritat. Sí, soc gal·lesa i del País de Gal·les i el gal·lès és la meva llengua familiar i la llengua del meu treball i tot això avui. Però vaig començar a treballar en l'àmbit de les llengües minoritzades fa molts anys i vaig venir aquí a Barcelona i al territori de parla català també i vaig aprendre el català parlant amb la gent. Ja sabia el francès i l'espanyol i vaig venir aquí a fer uns estudis, unes setmanes i tal. Unes setmanes? O 2 setmanes, potser, amb el Ciemen. I jo m'acordo molt bé que em va parlar des del principi el català l'Aureli Argemí del Ciemen. I tots i totes que treballaven al Ciemen em parlaven sempre en català. I doncs, amb això, jo, clar, que no he fet mai una classe de català, no? Però vosaltres sou gent molt oberts, no? I parleu català amb gent com jo i per això vaig aprendre, bueno, i parlo així avui. A mi m'al·lucina que vostè pugui atrevir-se a fer una entrevista en català quan no ha fet ni una classe, simplement, no? D'haver-lo sentit molt. No, però el català es troba a tot arreu, no? I si vols aprendre el català sense fer classes, jo crec, si saps l'espanyol, almenys, jo crec que és possible. Si tu... Clar, per mi l'espanyol és una llengua estrangera, no és la meva llengua. Doncs jo no tinc aquesta frontera psicològica, no?, per no parlar l'espanyol. I a més, per mi, jo crec que és millor parlar, en la meva posició, és millor parlar un català a 60% que un castellà a 80%. Perquè la gent d'aquí, encara avui, jo crec que moltes vegades la gent em diuen oh, que bé que parles, i que bé, que hi ha una solidaritat entre llengües i persones que parlen llengües minoritzades. El problema és que aquí cada vegada el parlem menys. Pot ser que l'ús social del català no és tan gran com hauríem pensat fa molts anys. El coneixement de la llengua és molt gran i és més ara que pot ser fa 30 anys. Però el món canvia, no? I el món canvia i les poblacions canvien. I doncs jo crec que les polítiques que utilitzaven abans ja no són suficients per mantenir el que tenim. Doncs el repte de l'ús social de les llengües minoritzades és una cosa en comú que tenim a tot Ellen, les llengües amb milions de parlants, com el català, i les llengües amb mils de parlants. És que ara li volia preguntar, perquè jo sempre he parlat de llengües minoritàries i vostè parlava de llengües minoritzades. Quina diferència hi ha entre una llengua minoritària i una minoritzada? Sí, és el concepte, és la forma de veure el món. Quan utilitzem llengües minoritàries, és com una descripció d'un estat natural, no? Que aquesta llengua ha de ser així i ha estat així sempre. Però sabem que el canvi d'ús social i el canvi de l'ús en diversos àmbits, això és un resultat de política moltes vegades, no? I doncs, quan utilitzem la paraula llengües minoritzades, hi ha una acció o una agència o una cosa que
que va fer un canvi. I doncs, per normalitzar les nostres llengües, és necessari també tenir en compte que necessitem processos polítics i polítiques per fer aquest canvi. Des de la seva experiència personal, què hauria de fer un país com Catalunya per fer que aquest ús social que té la llengua es recuperi? Perquè la gent torni a veure la llengua com una cosa útil, sexy fins i tot, per les generacions joves. Què hauria de fer un govern per tornar a posar de moda la llengua? Si és que ha de ser el govern, però aquest és un dels objectius del govern de Catalunya, no? Impulsar aquest català. Sí, és veritat. És un repte molt gran, l'ús social. I sabem també que la nostra Assemblea General té un tema d'aquest any i el tema és la tecnologia i la digitalització. I vivim, com tothom sap, vivim en temps on la digitalització i la tecnologia de les llengües i l'internet i les xarxes socials i contingut per mòbils i tal fan un part enorme de la nostra vida, no? I nosaltres, per això, hem decidit fer el tema per l'Assemblea General. Sense polítiques que entrin en aquest àmbit, que canvien el món digital i el món de la tecnologia, no tenim molt esperança en fomentar l'ús social, perquè l'ús social és l'ús entre persones, és l'ús en un territori, és l'ús físic, no? Però també és l'ús digital entre nosaltres. I si no tenim recursos digitals suficients, no anirem cap al futur. Ara mateix, una de les batalles dels partits independentistes catalans és que el català sigui oficial a Europa. És una batalla que el govern espanyol l'ha pres com a seva, però em consta que hi ha llengües amb menys parlants que el català o amb xifres similars que ja són oficials a Europa. Sí, és veritat, és veritat. I nosaltres al Ciemen hem fet molta força des del 2023 per sostenir l'idea de la oficialitat a nivell europeu. Per donar suport, no? Sí, donar suport, sí, i parlar amb representants d'altres governs i tot això. Jo crec que és important, clar, és important el dret de poder parlar el català i el gallec i l'euskera al Parlament Europeu, però significa molt més que això també. És un pas molt important, o seria un pas molt important per introduir i fer una presència de la llengua en el món comercial i en el sector privat. Pot ser igual no tant per la llengua catalana, però segurament per el gallec i el basc. És molt important que les nostres vides no vivim en el sector públic, vivim en un món on hi ha serveis molt importants des del sector privat tant com al sector públic. I una altra cosa és també la seguretat de la posició de les llengües en la tecnologia i projectes de digitalització de la Unió Europea. I també un reconeixement de l'exterior és sempre important per nosaltres. Per exemple, en la ciutat on visc jo, la setmana passada vam rebre la designació de Ciutat de Literatura UNESCO per la ciutat d'Aberystwyth, que ja saps que teniu aquí en Barcelona. Però això és una cosa que nosaltres sabíem ja que la literatura era molt important en la nostra ciutat i sabíem que la ciutat tenia excel·lència en la literatura. Però una designació des de fora, sí, és molt important. I jo veig això amb l'oficialitat a Europa també.
Perquè hi ha països com Bèlgica, Suïssa o el Canadà que es consideren democràcies lingüístiques. Què vol dir aquest concepte? Vol dir que hi ha el model tradicional, diguem, és l'estat-nació amb una llengua. I pot ser que en una època era l'objectiu, no? I quan pensem a la situació de França, per exemple, no? Que volen, i encara volen, un estat, una llengua i una nació. I clar, en Bèlgica i en Suïssa i en Canadà veiem models molt diferents, que hi ha igualtat o hi ha oficialitat de més d'una llengua a nivell estatal, com és el cas del Canadà, i Bèlgica i Suïssa també. Doncs hi ha, sí, el concepte de territoris, amb la llengua pròpia, diguem, però també la igualtat o la oficialitat de les llengües a nivell estatal. Què podria fer més l'estat espanyol per garantir els drets dels catalanoparlants? Això és molt interessant, perquè nosaltres a Ellen treballem en aquest moment amb el rapporteur especial de la ONU per les minories. I és el professor Nicolas Levrat de la Universitat de Ginebra. Sí. I estem preparant una estratègia amb ell per la sostenibilitat lingüística a tota Europa. I el rapporteur especial té el dret de fer visites oficials a països a tot el món. I l'any que ve, el 2026, farà una visita a la Unió Europea. I és important perquè el Tractat de Lisboa, a l'article 2, es nota la importància de la igualtat, de la llibertat i dels drets, i inclús els drets de persones que fan part de minories. És a dir, que el que diu aquest tractat, a l'article número 2, és que s'ha de protegir la diversitat lingüística d'Europa, eh? Sí, o de protegir els drets de les persones i dels ciutadans. Estarem pendents de quina és aquesta estratègia que donarà, en aquest cas, el relator especial de l'ONU per les minories, que és Nicolas Levrat, que durant l'assemblea, en aquest cas aquest cap de setmana, explicarà quins són els detalls. És Ellen Huff-Griffith, és en aquest cas la presidenta per la xarxa europea per la igualtat lingüística. Ellen, gràcies avui per ser al Més Nit. Moltes gràcies.